El Departament de Territori ha presentat el Pla Director Urbanístic del Logis Empordà, un pla que crea una plataforma logística amb 166 hectàrees de sòl industrial i una estació intermodal a Vilamalla. El projecte ha provocat una forta oposició entre els veïns dels municipis afectats, que es mobilitzen sota la plataforma Prou Expansió Logis Empordà. Els detractors del pla argumenten que no se'ls ha consultat durant la seva elaboració, que el model del desenvolupament no s'alinea amb les necessitats locals, que hi ha riscos mediambientals significatius i que els beneficis econòmics no estan clars. A més, alguns ajuntaments dels municipis afectats també han expressat les seves reserves. El Departament de Territori defensa la necessitat del projecte per l'activitat econòmica i la seva elaboració rigorosa i transparent. Assegura que se sentirà la veu dels veïns i que es faran modificacions per minimitzar l'impacte ambiental. El futur del PDU de Logis Empordà és incert. La plataforma Prou Expansió Logis Empordà no descarta accions legals per aturar-lo. El projecte genera controvèrsia per les seves implantacions socials, econòmiques i mediambientals. La seva aprovació final dependrà de la resposta a les inquietuds dels veïns i del territori.